are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, caricús! Avui us portem un vídeo diferent. Veieu com està la panxa de la Marta? Mireu el Kinder Joy. Bé, el Kinder Joy és aquest, però... Aquest és el Kinder Rock. Kinder Rock. Voleu veure com es va fer el Kinder Rock? I teniu el vídeo. Dintre vídeo. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya, don't hate me cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, no, no. No, oh, oh, oh. And I ain't never gonna stop. Come on. Listen to me. I've tried so many times to tell you. Penso menjar el Kinder Joy. Que ara ja, després de fer això, ja teníem ganes de menjar Ja hi ha gana, ara. el Kinder Joy. Ja heu vist com ho hem anat fent i us ensenyem també alguna de les fotos que hem fet. N'hem fet vàries ara per aquí. Hi ha un gat que passa per allà darrere i les homes se l'està mirant. Hola, gat. Passa un gat per darrere i les homes està aquí. I si el veu sortirà corrent S'ha de caminar la zona ara. i tirarà la càmera a terra. Les homes està aquí i allà darrere. No es veu el gat. I tant que es veu ara. Mira, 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 mira. Ja els caps. Ah, la meva part. Bé, caricos, com podeu veure, en Rocky és una mica més gran. Hola, Zuma! Tenim un espontani. Doncs com podeu veure, en Rocky es va fent gran. Ahir no, el divendres. Avui som diumenge. Som diumenge. Sí. El divendres vam fer 30 setmanes i a la tarda vam anar a la Ecos, a Barcelona, a fer la Eco en 4D. Sí. Com l'altra vegada no es va deixar veure gaire, ens van donar cita per al divendres 25, que va ser el divendres passat. I aquesta vegada ens va deixar veure molt. Aquí us deixem, sí, aquí us deixem el vídeo i les imatges en exclusives d'en Rock en 4D. Què us han semblat les imatges? Què us ha semblat el vídeo d'en Ja ho heu Rock? vist? Com estava obrint la boca, i que es feia badalls, obria els ulls... Es va posar de frente, ho vam poder veure molt bé. Sí, es portava molt bé, Roc. Vale, gràcies. Es portava molt bé perquè li havia fet xantatge amb menjar xocolata. I de fet li vaig donar un cafè amb llet que em vaig prendre just abans, a la sala d'espera, just abans d'entrar, i crec que va anar bastant bé, el cafè amb llet. I després, quan estàvem allà dins, un moment es va girar una miqueta i la noia em va donar un M&M's. Ens va agradar molt poder-lo veure així, perquè... Sí, poder tornar-hi a anar, que facin això està molt bé, jo crec, perquè que tinguin aquest compromís està molt bé. Que si no es deixa veure hi pots tornar. Està molt bé perquè un dia el pot tenir malament tothom, i en Roc també. I aquell dia no tenia ganes de sortir, i estava tímid. I l'altre dia vam anar nosaltres dos sols, i potser estava més relaxat, ja. hi havia menys gent i... no sé.
I bueno, és una experiència molt maca poder-lo veure així. Sí, en 4D us ho recomanem que si esteu esperant un bebè, que si podeu anar una sessió a veure'l en 4D, val la pena, perquè és un cop, ho fas un cop a la vida. Sí, i és un record que tens. Sí. I bé, caricus, aquí acabem el vídeo d'avui, però abans d'acabar hem de fer unes... Salutacions, caricú! I a qui saludem avui? Avui saludem a dos caricus. Vull saludar a l'Adri31 World. Hola, Adri! Gràcies per veure'ns. I també saludem a la Laura Freixats. Hola, Laura! Gràcies a tots, caricus, per veure'ns. Esperem que deixeu els vostres comentaris i el hashtag salutació caricú si voleu que us saludem en el proper vídeo. Si us ha agradat el vídeo d'avui i el Kinder Rock, doneu like! i subscriviu-vos al canal de la família Caricú. Adéu, Caricú! Trepitja fort, rock, sigues més valent del que ha estat jo. Trepitja fort, rock, trepitja fort.